A l'any 2000, la ciutat de Castalla perdia una de les figures més rellevants de la seva història. Arribava llavors a la fi de la seva vida l'escriptor i lingüista Enric Valor, una de les principals figures de les lletres valencianes al segle XX. Durant els darrers temps, la capital de la Foia està donant més rellevància a la figura de Valor entorn a la recuperació d'elements patrimonials que permeten crear rutes temàtiques turístiques entorn a la seva vida i obra. Ara, a més, l'escriptor castellú es convertirà en una de les icones de la localitat en quant a la seva difusió turística. Ho fa de la mà dels alumnes de primer d'ESO de l'Institut que porta el nom del dramaturg local. Les diferents classes d'aquest grau van proposar a principi de curs encetar accions per a formar-se i, paral·lelament, subratllar la figura d'Enric Valor. Ho han fet confeccionant quatre tríptics diferents que recullen la vida, obra i pas per Castalla d'un dels noms més internacionals que ha donat la localitat, tot dins d'un exercici que posa de relleu el valor educatiu i del literat per als estudiants castelluts. Volien que tot el poble de Castalla, i també els visitants, conegueren de més a prop aquest il·lustre castellut, enamorat de la seva llengua i la seva terra. Li oferíem a l'Ajuntament els nostres treballs, sense cap pretensió. Oferíem com a possible material per a l'oficina de turisme. Era necessari conèixer més de l'escriptor que dona nom al nostre centre i fer-ho saber als nostres veïns i visitants. Enric Valor és un referent mundial dins dels territoris de parla catalana i un valencià universal. Les rondalles arrepleguen la tradició oral del País Valencià, donant un gran valor literari a aquesta tradició, sense perdre el seu sabor popular. En 1999 es va promoure la seva nominació al Premi Nobel de Literatura, impulsada per diverses entitats públiques i privades. Adquirirem la major part possible de competències, com per exemple la competència lingüística, la competència digital, aprendre a aprendre, competència social i cívica, sentit d'iniciativa i esperit emprendedor, conseqüència i expressions culturals. Dissenyarem diferents possibilitats per als nostres díptics i tríptics, un diferent en cada grup classe. Després de moltes propostes i correccions, cada classe va fer el seu. Hem après moltes coses, hem conegut una altra forma de treballar, hem vist que el que passa a l'institut està relacionat amb la resta del món. L'Ajuntament de Castalla editarà entre 3.000 i 5.000 d'aquests fullets per a posar-los a l'abast de castelluts i visitants en la Turis d'Info local. A més, la informació que han elaborat els estudiants castelluts respecte a Enric Valor serà distribuïda a diferents oficines de tota la província amb les que Castalla manté relació. Igualment, també serà un dels referents de la dinamització turística que la localitat porti a la propera edició de Fitur, prevista en format normal per a 2022. Utilitzar-lo per quan vinguin els visitants per a que coneguin la figura d'Enric Valor, quina ha sigut la seva trajectòria i la llengua, i sobretot la llengua valenciana, que és la que nosaltres utilitzem. Anem a fer una bona utilització, anem a repartir-ho en les diferents oficines que tenim en la Comunitat Valenciana i en la província d'Alacant, perquè nosaltres normalment intercanviem el que són tota la informació de les oficines. Entonces, nosaltres, tenint aquesta figura i el gran treball que s'ha fet així des de l'Institut, per supost que nosaltres anem a imprimir i anem a passar-ho ja no sols a lo que és la comarca, sinó a la província d'Alacant i la província de València, que és on estan els intercanvis. L'any que ve, si no passa res, també tindrem el que és la Fira Internacional de Fitur, i en la Fira de Fitur també portarem el que són aquests tríptics per a que la gent sàpiga d'on venim. A banda d'aquesta difusió de la figura d'Enric Valor, l'Ajuntament de Castalla treballa per a enllestir el Museu de l'Escriptor en la que fora la seva casa natal, ubicada al carrer Major de la capital de la Foia.